moltes activitats. Ara anem a infantil, que van a fer una visita a l'hort. Este és el nostre hort. Tenim 4 parcel·les. Infantil, primer cicle, segon cicle i tercer cicle. Este any hem plantat cebes, espinacs, ravens i cols. Ara es rega a gotets. No gastem tanta aigua perquè les gotes cauen prop de la planta. Avui sembrarem pataques. Posarem un tros de pataca al sol i al juny les collirem. Ara sembrarem cabecetes de narcisos i tulipes. I a la primavera estarà tot florit. L'aigua és necessària per a la vida. No la malgastem. I a continuació podem veure que els de tercer cicle de Vilanova fan una visita al Molí de Carlos i a la Font de Calaf. Abans de començar el periple, comencem amb una breu exposició del funcionament d'un molí fariner i de tot allò que veurem. Fem el recorregut a peu tots els alumnes de tercer cicle de CRA El Trescaire. Eixim des de l'escola i pel camí La Capelleta. Descendim cap al barranc de la Sud. Estem arribant a la Sud. Cal dir que encara que no anem a veure'l, a mà esquerra es troba el molí notari. Continuem riu amunt fins al Molí de Carlos, que es troba a la marge esquerra. Este molí data aproximadament del segle XVI i al seu interior podem apreciar dues moles i un magnífic arc apuntat. Sobre de la construcció podem veure el cub, que té alçària suficient per dur dues moles. Tot seguit ens dirigim cap a la Font de Calaf per tal d'esmorzar i assistir a un experiment. Reparem forces amb un bon esmorzar i mentre ho fem, el saurí Àngel Sales ens explica com notar la presència de l'aigua mitjançant un peculiar mètode. Ara anem a l'experiment. Els saurins són aquelles persones que tenen la capacitat de detectar coses ocultes, especialment corrents subterranis d'aigua. Tots volem comprovar el moviment de les varilles, experimentant aquestes possibilitats. La veritat és que ha estat un dia de trobar-nos amb els companys, de noves vivències i sobretot de reconèixer l'esforç dels nostres avantpassats per tal que nosaltres tinguem les millores que tenim a l'actualitat. Tots els alumnes de Vilanova
Hem anat a veure com funciona una sénia. I també hem fet un teatre sobre un antic aiguader. L'aigua és un bé que, per ser tan normal, no ens donem compte de la seva importància. Però això no sempre ha sigut així. En este xicotet espai anem a ocupar-nos de dos aspectes, de l'aigua per beure i de l'aigua per rentar la roba. Fa molts anys, el poble de Vilanova, com la majoria de pobles del voltant, no tenia aigua corrent per les cases. Anar a buscar-la a pous i fonts era el més normal. El pou de la Llaguneta i el de la vila eren els més freqüentats per obtenir el líquid vital. També estava el cas d'algunes persones que anaven a buscar l'aigua a la font, la duien al poble i la venien. L'aigua de la font de Calaf sempre ha estat un dels manantials preferits i encara molta gent ve a per aigua. Nosaltres anem a centrar-nos en un dels aiguaders més coneguts. Parlem de Centet de Mariano. Vicent de Mariano anava i tornava de Vilanova per una senda que ell mateix havia marcat cada 100 i cada 1000 metres amb mollons de pedra. Es veu que era també un home habilidós, ja que va marcar un rellotge de sol en una roca de la paret d'una de les seues finques. Però bé, tornem a l'aigua. Quan arribava a Vilanova cridava a la gent que volia comprar-li aigua. Les dones i homes agarraven l'aigua i la portaven a les seues cases per omplir els seus cànters de la canterera. Altres dones vivien una miqueta més lluny i venien a buscar-la amb els cànters al cap o al costat. Xiquets, espereu-me! Vale, anem, ja anirem totes juntes. Que servisquen també aquestes imatges com a homenatge a tota aquella gent que ens ha precedit. Resulta que ens van parlar de les sénies i no teníem molt clar com funcionava, així que... Anem a veure una sénia. Estem a la sénia de Toni, avui recuperada per fer esta exhibició. Juan, que té una escola de doma, ens ha dut el seu cavall per completar la tasca. Juan li enganxa la guia al ramal i per darrere el gambal al colleró per poder fer força a l'animal. Comença a moure's el cavall i la roda de la sénia a voltar el rest, vessant l'aigua dels cadufos al baciol. Ahí dalt a la mota i per caminar el cavall no para de treure aigua per omplir la bassa que hi ha al costat.
Quan la bassa té prou aigua, es lleva el tap i va cap als solcs per tal de regar les plantes. Mònica prepara els solcs perquè l'aigua arribi per tot l'hort. Per a que no es cansara un cavall, avui n'hem portat un altre, el de Francisco. La sénia i l'hort han sigut un complement molt important en l'economia domèstica. Tot el que heu vist ha estat el nostre projecte, Entre quatre aigües. Esperem que us hagi agradat. La nova d'Alcolea, toma 6. A mi el projecte d'enguany m'ha agradat molt i a vosaltres? Sí. Què és el que més vos agrada de la sèrie de Pepe? A mi les ferramentes. A mi els peixets de colors. A mi quan a l'aigua tira hi havia un gos. Vos en recordeu quan vam anar a la sénia? Sí. Que el cavall de Francisco i el de Capricho van pegar una suar. Sí, vam omplir tota la bassa i vam regar les plantes. Va, jo prefereixo un tractor. I Pau, a tu quin objecte te va cridar l'atenció de l'exposició? Les imatges de la inundació de Benlloc. Sí, mateix quan vam anar per ahí, vam veure una rata morta. I una rata, i un cranc, i tot. Vale, això està quedant molt gran, Això... Vale. Adiós.